Tot sol. Et dic que tinc un mal de peus terrible, no puc donar ni una passa més. Bueno, i què vols que faci? Home, què és el que acostuma a fer el nuvi quan s'arriba de la lluna de Bel? Desfer les maletes? No siguis burro, Àlex. M'has d'entrar en braços, com Déu mana. Ho diu la tradició. Hola! Això ho vaig fer la nit del casament i la meva pobra esquena encara se'n recorda. Doncs no, ara podrem de la lluna de Bel i vull que m'ho tornis a fer. No sé si tinc el cos per això, ara. Que ho facis! Dones... Marta, però com peses? Em sembla que has menjat massa fajitas, eh? Calla i aixeca. Sembla que la fajita la necessitaràs tu, ara. Ets un bèstia. Provem a cavall, va, vinga. Mira, així pots portar les paletes. Em sembla que després de tot això em mereixo un petó romàntic, oi? Ai, sí, reiet, ets sempre tan romàntic amb mi, t'estimo molt. Ah, però un segon, que acabem d'arribar, tenim una nevera buida. Ui, hem de fer el vermut, va, apunta. Olives, patates, el vermut, evidentment. Oli, també. Però el vermut, però... Què vols, que vagi aquí amb patins i minifaldilles servint els martinis? I no triguis. Mira, Marta, des que hem tornat de la nit del casament, que no pares de donar-me ordres. Qui? Jo? Vinga, home, no siguis burro, que ja m'has de comprar d'una vegada. Ho veus? Mira, Marta, no podem continuar així. No puc estar tot el dia al teu servei. I per què no? Doncs per què no. Mira, ara mateix vaig a buscar al Google una agència de minyones i que ens portin una ara mateix. No serà tan difícil. Hola, sí? Xatxa mòbil? Sí, sí. Volem algú, ara mateix. És molt urgent. Bé, ara que ha marxat, ja us avanço que aquestes discussions no són gaire sovint. Però bueno, primer em presento. Em dic Marta Puigdomènech i Rovelló i vaig néixer a Pedralbes fa 24 anys. Bueno, 32, però, el que no es nota. Doncs això, no solim discutir, però el que passa és que, com compreveu, ens acabem de casar i encara hem d'aprendre a conviure una mica. Però no us amoïneu per ell, ja s'acostumarà, no li queda més. Però bueno, jo me'n vaig amb les maletes per... Ui, que ja s'apropa. Jo me'n vaig. Senyoreta Gemma, senyoreta Clara, passin, sisplau. És aquí on desenvoluparan les principals tasques domèstiques? Sí, la xatxa pot netejar per aquí, per allà... Voldrà dir la nova treballadora de la llar. L'adverteixo que el mot de xatxa ja està en desús. Doncs vostè utilitza el seu eslògan. Xatxa mòbil, per a gent desesperada, per a gent com tu. La nostra empresa considera que el nom de xatxa és un adjectiu antiquat i groller. Però com a gaixo comercial funciona molt bé, llavors no us importa tant. Mireu, aquest és el pis. És petit. Un loft d'un sol ambient, com diu la Marta. Vaig fer jo mateix la reforma. Pladurs, canonades, parets... Es nota. I de què treballen vostès? La meva dona és advocada, especialista en divorcis. I jo sóc mecànic, com el meu pare. I quins són els seus horaris laborals? Ens aixequem ben d'hora i no tornem fins a les 9 del vespre. Tindrà la casa per ella sola. Es sentirà molt sola tanta estona. Bueno, mira, jo la puc trucar pel migdia, i li preguntaré com li va i tot. I els caps de setmana estarem sempre amb ella. Però, sisplau, els hi prego que em porti algú, sisplau. Sona molt desesperat, senyor Martínez. És que no sap la Marta com ha canviat des que hem tornat. No para de vomitar. I jo no sé què fer. Pel que veig, necessiteu una empleada d'absoluta confiança. Sí. D'absoluta confiança, Només hi ha un quart de bany? Sí, però ja tindrà prioritat. I tenen animals? Poden provocar al·lèrgies si causa baixa per malaltia?
Sí, però és un gat de peluix, sap? El primer regal de Nubis. DVD, Canal Plus, internet... Sí, sí, tots els canals disponibles. Perfecte. El comandament a distància d'estar sempre a l'abast de la nostra empleada. De la minyona? De la treballadora de la llar, si no ho sap teu. Com comentàvem abans, senyor Martínez, el servei domèstic ha passat per moments molt delicats i ara preferim actualitzar els conceptes. Sí, sí, a mi tot això ho comprenc molt. Fins ara es pagava tot en negre i això no podia continuar igual. M'encanten les empreses on els treballadors tenen tots els seus drets. Drets? De quins drets en parla? Nosaltres formem part d'un holding financer i aquestes coses no ens preocupen gens. Ah, no? Només de facturar. Exacte. És per això que li preguem que sigui per duplicar totes les fulles d'aquest contracte. Ui, però la Marta diu que sempre s'ha de llegir tot abans de signar i ella és advocada. Si vol, però no tenim tot el dia. Ui, però si és llarguíssim. Per això, jo te'n llegiré després. Que vostè vol la lletra petita? Eh? Ui, no, és molt petita. Esclar, no cal que s'esforci. Si vol, podem esperar que la seva dona torni i li digui si pot signar, no? Mireu, sabeu què? Que per una vegada vull prendre jo la iniciativa. On signo? Perfecte. Només haurà de pagar la Seguretat Social, dos pagues extres... I el mes quan? I un mes de vacances a l'agost. Collons amb la classe obrera, però qui s'han cregut que són? L'horari laboral serà de 8 del matí fins a les 6 de la tarda. Dijous, dissabtes i diumenges, festa. El sopar va també per compte vostre. Però si no cal que sopi! I la classe obrera què? Ai, la petita burgesia que ràpid oblida. O sopar inclòs, o res. Bueno. L'agència cobrarà 3 mensualitats per endavant, més un mes de dipòsit, per si la tornen en mal estat. Bueno, doncs... I si no resulta ser tan neta i honrada, què farem? L'empresa s'encarregaria de buscar una substituta. Ah, ja. Però la Margarida és l'empleada ideal, li assegurem. Doncs moltes gràcies, eh? Han sigut vostè molt amables. Molt bé. Nosaltres marxem. Bona tarda. Bona tarda. Marta, ja tenim minyona! La del bany, se fos. Descuidi-la, senyora. No cal que m'ho torni a dir. 2 mesos que porta el seu servei i mai se m'ha oblidat cap ordre. Ho sé, Margarida. És vostè la perfecció feta minyona. Vol dir la senyora que està del tot satisfeta amb els meus serveis? Un somni. No es pot demanar res més. I miri que quan vostè va arribar encara no sabia res del meu estat. Un souvenir de Mèxic? Segur que la criatura serà un angelet. Ai, Margarida, què seria de mi sense vostè? Entre la feina i la meva panxa no tinc temps de fer res i no tinc ni vòmits ni marejos gràcies a vostè. Deixi que li posi jo el sucre, senyora. Són vostès tan bons amb mi? El senyor Àlex sempre tan alegre i vostè tan ben educada. M'entrega les torrades? Si em fa el favor, si no fos per vostè m'estaria untant la màniga. És tardíssim, oi? Senyora, al seu bolso li he posat un mocador acabat de planxar, les pastilles del calci, ulleres de sol i monedetes pels pobres del semàfor. Què estaria de mi sense vostè, Margarida? Jo em sentiria una orfra sense vostès. Els considero com de la meva pròpia família. Però això és el que volem, que senti com a casa. I és que cuina vostè tan bé. Gràcies. Encara no m'ha dit quin és l'antojo del dia. És que encara no l'havia decidit. A veure, antojo de maduixes amb nata? Taronges amb xocolata? Ai, no sé, Margarida. Decideixi vostè per mi. Segur que m'he de gust qualsevol coseta. M'aniria bé que aquesta nit tingués antojo de peix. De peix? Sí, miri, és que ja el tinc descongelat. Aquesta nit per sopar els hi prepararé una bona caldereta de cua de rap amb reducció d'escamarrans i cruixent de gambes. Què li sembla? Deliciós. Menjar senzill i casolà. Com a nosaltres ens agrada. Bon dia, família. Bon dia. Bon dia, tingui el senyoret. Cafè? Li bufo un cafè? Potser crema massa. No fa falta, Margarida. La jaqueta blava, senyor? Sí, la que val jo com els pantalons blaus. Òbviament, senyor. Ara mateix vaig a buscar-la. El suc de taronja natural acabat d'exprimir està a la safata amb 2 culleradetes de sucre, tal com li agrada al senyor. Begui-la abans de que s'evapori les vitamines i no s'oblidi de les càpsules Farmatón Complex. Li faran falta. Que
Quin fet, Jatja! Encara no ho puc creure! I tant! I avui soparem caldereta. Tinc antojo de peix. Doncs les llenties del diumenge estaven de luxe. Em permeteu, senyor? Ah, sí, sí. Sempre queda millor raspallada un cop posada. Pot posar per aquí el peu un moment? Serà un momentet de res. Però si no fa falta, només són botes de treball. Calla, Àlex. Deixa que la Margarida s'ocupi de tu. Mai t'havia vist la ratlla del pantaló tan ben feta. Però no, si no fa falta, és que només és roba de mecànic. Uns pantalons de treball també es mereixen la dedicació d'una bona planxada. Li he posat dos mocadors, un a la butxaca del pantaló i l'altre de la jaqueta. Pensa vostè en tots els detalls, Margarida. No es pren les torrades, senyor? És que no ho sé, perquè és que faig tard. I què faig amb les torrades? Llenci-les. No les anirem pas a guardar de record, no? Esclar, les llenço. A les escombraries. Però què passa? Hem dit res inconvenient. Què li passa? No, res, no té importància. Però si podem fer res per vostè? Ploro, perquè em fa molt mal el tercer món. Què? Sé que vostès no tenen res a veure amb Etiopia. De moment no gaire, la veritat. Que té família allà? No és això. És que a Etiopia la gent pels carrers es mor de gana. I aquí el senyor vol tirar les torrades com si res. És veritat, Àlex. De vegades la teva frivolitat m'espanta. Saben vostès la quantitat de persones que es matarien per aquestes torrades? Però si jo l'únic que he dit és que... Àlex, menja les torrades. La Margarida té raó. Miri, sap què? Que és que faig tard. Me les poso a la butxaca i ja les menjo després. Àlex! Però que consti que arribaré tard. Gràcies, senyor. No sap com hi agraeixo. Vol més mantega? Bueno, jo me'n vaig a treballar, que arribo tard. Adéu, Margarida. Va, Àlex, que fas tard. Espavila. Déu meu, quin home. Senyora Marta? Hola, sóc la Margarida. No passa res. Només la trucava per recordar-li que és l'hora de les pastilles. Ho veu? Ja s'havia oblidat. Ai, senyor. Sí, tot l'or del món. Mai es cansa de dir-m'ho. D'acord, ara continuaré amb la planxa i després la tornaré a trucar per la segona dosi. Recordi que està de 3 mesos i s'ha de cuidar molt. Adéu, senyora. Ai, si no fos per mi. Ni una mare ens hagués donat el carinyo i la tendresa de la Margarida. Sobretot la teva. Àlex, he vist parada de treballar. Una màquina de planxer escombrat perfectament engreixada. El robocop de les xatxes. Que és que allò de la Margarida no podia ser normal. Tot va passar un dissabte. Ni Marta ni jo treballàvem. Estàvem tots a casa. Quan va esclatar la bomba? Senyora. Sí? Digues, Margarida. Ahir a la tarda, després de dinar, va tornar a passar. Una altra vegada? Sí, senyora, una altra vegada. D'ahir, amb raigs infrarrojos. I per on va passar? Allà, per la xamanella. Va entrar per la xamanella? No, flotava suspès a l'aire. Qui flotava suspès a l'aire? Calla, no interrompris. I molta estona. 3 minuts 45 segons. Em va mirar els ulls i em cridava pel nom i els cognoms perquè no hi hagués cap dubte. I li va dir res en particular? Que pregara pel senyor Àlex. Bona falta li fa. I per vostè també, senyora.
Li agraeixo. I per tot el món. Vol que marxi a Etiòpia. Un cap de setmana? La resta de la meva vida. Allà fundaré una ordre benèfica. Tinc entès que a Etiòpia el clima és fatal, eh? Després va desaparèixer. I què et va dir? Va tornar a desaparèixer per la xamanella? No, simplement va desaparèixer entre raigs infrarrojos. Molt bé. Vale, molt bé. Però quan acabi de planxar es pot fer el sopar. Què tal si avui tinc antojo de... paella? Però és que em va cridar pel meu nom. Has d'anar ben lluny d'aquí, Margarida Teixidor Rovira. Has d'anar allà on la gent passa gana. I aleshores, què vol que faci jo? La paella va bé? Perdonin vostès, però tinc un deure moral amb la gent que no pot menjar paella. Què li passava? Semblava en èxtasi. Pues això no sé si ho pren, però porta com 3 dies assegurant-me que se li apareix la Verge Santa. I no m'havies dit res? Podria ser perillós. Amb lo bé que cuina i amb l'uneta que és, com si se l'apareix Mr. Proper. La Mare de Déu Nostre Senyor m'està cridant. Que no l'escolten? Que no, jo... No. Que per telèfon. Igual no és per vostè, eh? Igual s'han creuat les línies. Vaig, mare, vaig. Vols que ho deixi tot i marxi amb els infidels? T'escolto, mare, t'escolto. Jo no escolto res. Sí, és que igual s'han creuat les línies, eh? Igual no és per vostè. T'escolto, mare. Ordena el que vulguis que jo t'ho veiré. D'acord, demà mateix ho deixo tot i marxo de missionera d'Isabeba. Què? No em pot deixar. Sé que és una santa amb la qui parla, però jo estava abans. Una santa, diu? És la Mare de Déu de Montserrat. Clar, com és la moreneta, per això l'envia a l'Àfrica. No, home, no. Mira, santa, aquí entre tu i jo, eh? Aquí la Margarida està complint molt bé la seva feina a la terra. Està allà on la gent passa gana. I la gent som nosaltres. Dintre de poc hi haurà un augment de la democràcia d'aquesta població. I hi haurà més embruna encara. Abocada havies de ser, Marta. Que bé que parles. D'acord, mare. He rebut el teu missatge. Què? Ja ha marxat? Després de donar-me el seu missatge. I què, Margarida, què dius, sisplau? Difícilment trobarà una família com aquesta. Ho sé, però el meu lloc és allà, amb els necessitats. Però per necessitats, nosaltres? Desesperats, si vostè marxa. Ho comprenc, però hauran de resignar-se. Avui és l'últim dia que passo amb vostès. Accepti-ho. Miri, la santa, que ha tornat. La veus, Àlex? No veig res. A la tele. Allà a la paret. Va, la veus ara millor, no? Sí. No, és que no veig res, Marta. Va, que sí. Mira, escolta el que li diu. No, ho sento, jo no veig res. Vaig a per les meves coses. Que no, que sí que està, que s'està apropant. Àlex, ara sí que la veus, no? És que no. Que sí que la veus, idiota. Està allà. Ah, sí. La veig i l'escolto. Margarida, mira, vingui. Margarida Teixidor. I com era? El teu lloc és a Feliu Codina 7. Cantonada Xapé. Una mica greu el to de veu, no per ser un novelge? Ai, és veritat, ho sento. Margarida, estimada! No de tio Pere, broma! Dona sempre tan exagerada! Que ho acaba de dir la santa. No juguin amb aquestes coses, són sagrades. Va, sisplau, Margarida, però és que no es pot anar. Si vostè fins i tot sap abans que jo els meus antojos d'embarassada. He estat escollida. Em sembla que no ho entenen. Miri, si és per la ratlla dels pantalons, ja me la faig jo. Sí. I la de les camises també, si fes falta. I un augment del salari. L'Àlex sempre diu no sé què de les classes treballadores. Sí, què? Contenta? Li passa res? Àlex, la santa que ha tornat! Ara m'he cagat. On és? Jo què sé. Segur que ve a parlar amb nosaltres. Calla i posa't en recolliment. Què? Bones notícies? Ja està. La Verge ha escoltat les seves súpliques. Que amable, la Montse. Es queda, oi? No, l'agència els hi enviarà una minyona lo abans possible. Què? Però no, nosaltres la volem a vostè. Ho sento, però la meva missió en aquesta casa ha acabat. Miri, ara li posarem de nom a la criatura Margarida. I si és nen, també. Ara m'esperen en un altre lloc. Amb permís. Oh, ja vaig, mare. Què fem, Àlex? Que ha marxat a les missions. Però la Margarida què feia? Què farà a Etiòpia? Si allí les sequies duren 10 mesos. Amb lo santa que és, segur que aquesta fa ploure l'endemà.
santa només, devota i beata de la Mare de Déu de Montserrat. I a tu t'untava les torrades i a mi em feia la ratlla dels pantalons. Ai, mare, ai, què farem? Ens excomulgaran per heretges. Home, a veure, no, no, perquè nosaltres no vam demanar una santa apostòlica romànica perquè ens fes les feines de casa. Sí, vam demanar una xatxa normal. De la de tota la vida. Doncs mira, saps què? Que vaig a trucar a xatxa mòbil ara mateix. Perquè és que no pot ser això, a veure. Hola, sí? Xatxa mòbil, sóc l'Alejandro Martínez. Sí, el senyor d'Horta. Ah, que no sap qui sóc. Sí, home, el mecànic. Ah, que tampoc ho sap. Sí, el desesperat, sí, el desesperat. I ara per què riu? Sí, mama? Una desgràcia. No, no m'he tancat cap ungla. Què? Què dius? L'Àlex és incapaç d'abandonar-me. Pitjor, la Margarida, que s'ha anat a les missions. I jo tinc molta feina al treball i amb la panxa no tinc temps de fer les coses. Què? Vale, ara li dic. Àlex! Doncs vostè no sap a qui hi ha sèrie de Cuéntame de la 1? Doncs jo vull una com aquestes. Àlex! Què passa, crateta? La mama diu que coneix una dona galega que pot venir demà mateix. Mira, digue-li a la teva mare que no es posi i que no fiqui els nassos o no li demanen, que estic parlant per telèfon. Mama, diu que no cal que facis res i que no fiquis els nassos. No, però això no li diguis. Però en què quedem? Li dic o no li dic? Ai, mama, sí, sí, jo també pensava que abans tenia molta més paciència. És que no sé què li passa. Bueno, ja t'explicaré. Val, adéu. Mira, a la teva mare li has de dir pues, que no es fiqui, perquè no li has de demanar ajuda per res, perquè per això ja tenim a l'agència. La Margarida estava en garantia. Efectivament, el cas de la Margarida era imprevisible i vosaltres tenen dret a... A retirar la fiança. Li vam donar 3 mesos. Sí, sí. No oblidi, senyora, que la Margarida ha marxat de casa seva per causa major. Les aparicions no consten al contracte. No obstant això, i com semblen tan desesperats, els hi enviarem una més bona que la Margarida. No, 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 no. No, més bona no, eh? A mi no m'importa si la nova té caràcter, eh? Cadascú té el caràcter que té. Sí, sí, tothom té els seus petits defectes, ningú és perfecte. Ei, com que sigui neta i honrada, ja està, prou. Ja va bé. M'està gustant demanant la lluna. Amb la inesperable sortida de la Margarida, ara només contem amb la Manoli. Passa, Manoli. Ai, mascat xiclet, quin fàstic! Contínuament. Ja veuran com aquesta la troben més humana. Comprovareu que no tenen res a veure. Si no necessiten més, marxem. Bona tarda. Bona tarda, gràcies. Ai, Àlex, me'n vaig al dit. Estic ballada. Jo també. Pensa que has de tenir minyona. Ja està. Sí. Cada dia igual. Era vidu, senyora, i Lucinda ho ha descobert. Va veure un bracet de dolor cul en un baúl. Però per l'amor de Déu, quants capítols té aquesta telenovela? Ah, una altra patadeta. Ai, senyora! Però no cal que cridi, que tampoc estic de part. Si no crida per vostè, mira què li diu l'Alfredo Roberto a la pobra noia. Qui és l'Alfredo Roberto? Alfredo Roberto, el fill legítim de Rigoberta Pacheco, el que va tindre amb el cura del poble. No voldrà que li torni a explicar tota la sèrie, oi? Potser hauré d'aprendre a punt, senyora. La problema és que vostè mai m'escolta i sempre està parlant del seu embaràs i donar-me ordres tota l'estona.
Que sí, que sí. L'esmorzar, Manoli. Has preparat l'esmorzar? Ho veu? Tot el dia igual. Manoli això, Manoli allò. Vinga, fes-ho per la criatura, ni que sigui. Mare, no, quan termini el capítol. I no puc fer els anuncis, com tots els darrers cops. No, que després no m'avisa quan acaba i em perdo la trama. Oh, quina llàstima em dones. Serà falsa la tia marrana. Perdona, què m'has dit? La cunyada d'Alfredo Roberto, que és una mala pècora. Pensava que m'ho deies a mi. Tu calla, meuca. Com? La mare de Prota, que és una bambarra. De veritat, Manoli. Vigili, per favor, vigili amb el seu vocabulari, que ja tinc la nena, eh? Deixi de queixar-se, que no escolto el que diuen. Ai, bon dia. Em sentia tan sola aquí. Marta, és tardíssim. Manoli, on és l'esmorzar? Canalla, xulo desgraciat. I jo què he fet? Que no t'ho diu a tu, que li diu a l'Alfredo Roberto. Però i aquí qui és? Sisplau, Àlex, no em faci d'explicar-te la història un altre cop. Té, parlés. Mira, Manoli, no li tornaré a repetir. On és l'esmorzar de l'home i senyor a la casa on vostè treballa al meu servei? A la cuina, i ja sap on són les tases. I no faci massa soroll que em distreu. I a la meva camisa li falta un botó des de fa 3 mesos. Quina memòria que té. Manoli, porta aquí 2 mesos i hi ha més roba bruta que neta. I porta 3 dies sense posar rentavaixelles. És un desastre. Ah, una zapatadeta. Ai, rateta, estàs bé? Doncs no, no he dormit res aquesta nit i tu ni t'has enterat. La casa és un desastre i tot per culpa teva. Jo? A sobre. Mira, Marta, què? Me'n vaig a esmorzar a la cafeteria. Total, ja m'estic acostumant. Adéu. I vostè què mira? És que semblava més interessant en la vostra discussió que el col·laborador de la tele. Miri, no puc més. No sé si se'n recorda que fa com 2 setmanes que no teniu la roba de la rentadora. Però tranquil·la, que les taranyines dels mobles no cal que les tregui, tranquil·la. Ah, no? No, ja m'he acostumat, ja els hi tinc carinyo. És el pas del temps. Si no li fa res, em pot fer un ou ferrat per sopar? No pot ser avui, però... Hola, bon dia, sóc la senyora Carme, la veïna de l'Àlex. Què hi és l'Àlex? Amb la Maria Tanya del Castell i a Marta de treballar, tard com sempre. I la Marta, li porto aquesta safata de croqueta. Ai, pobra, que es troba malament. No, i ara jo que la telenomera ha deixat molt sensible. Les hormones de l'embaràs. Recordo quan jo vaig... Ai, calla, senyora Carme, que ja tornen de publicitat. Ai, sí, jo també veig aquesta sèrie a casa meva. Passem una croqueta. Hòstia! Però guarda algunes per la Marta, eh? Les faig expressament per ella. Per això ja soc tan bona. I de què va el capítol d'avui? Maria Esmeralda no sap com dir-li a sa mare que vol ser actriu viatjar, no dirigir la funeraria a la família. Pobra noia, és jove, ha de córrer molt. Sap què, senyora Carme? Té vostè tota la raó. Passi'm una altra coqueta. Esclar que tinc tota la raó. Només és jove un cop a la vida. Recordo quan jo... Jo també vull ser actriu viatjar. Vull ser com la Maria Esmeralda i triomfa a les telenovel·les. Però per anar pel món has de saber idiomes. Jo en sé idiomes. Ah, sí? Quins? El castellà, el català, l'anglès. Tu saps anglès? Ui. Però si això és francès. Ah, sí? Doncs apunti'm un més. També sé parlar l'italià. Oh, bella ragazza, andiamo, andiamo. I quin més? El cubà. Oye, mi amor, argentinito, boludo. Ho veu? Estic preparada per donar-se a l'altre continent. Les mases tornaran boges per mi. Els paparazzis em perseguiran. Cauran la disbauxa en la bogeria. Desitgem sort, senyora Carme. Porto una croqueta pel viatge. Bé, un pal. Però, i l'Àlex i la Marta? Va, ells mai van valorar el meu treball i la meva sacrífica d'entrega. Només veien les coses que no feia. Bé, eren moltes. Bueno, Carme, es queda aquí i ja els explica vostè mateixa. Fa por, mon amic. I ara jo què faig, total? Només queda una. Millor marxo. Carai, senyora Carme, quin ensurt. Què fa vostè al meu pis? La Manoli, que m'ha deixat passar. Ah, la Manoli. Hola, senyora Carme, hola, Marta, però què fa vostè aquí? Pues que jo portava aquestes safates de croquetes, però la Manoli se les ha menjat totes. Ah, què? Abans de decidir que havia de fer el salt i marxar. El salt a on? A l'altre continent. I ja hi arribarà d'un salt? No, home, no.
Vull dir que ha marxat a Sud-amèrica per triomfar en el món dels culebrons. Oh, què? Jo millor marxo. Ja portaré un altre dia croquetes. La Manoli, que ha marxat! Sí! Oh. Mira, primer ens deixa la Margarida per anar-se a les missions africanes i ara aquesta ens deixa i se'n va a Amèrica. Efectivament, senyor Martínez. No sé què fan vostès, però totes les minyones que els envien pleguen els 2 mesos. Segur que les tracten bé. Sí, sí. La Manoli ens ha trucat des de l'aeroport per comunicar-nos la seva baixa i per qui li desitgessin bona sort. I ara què? Ara els hi portarem una nova treballadora a la llar. I com serà? No pot ser pitjor que la Manoli. Espera, espera, puc fer una petició? Que no li agradi la tele, sisplau. Sí. Ah, tranquil·la, l'Encarna només escolta la ràdio. Jo no veig la casa, tonta, per això no es preocupi. Jo no us escolto, ni justo molinero, i vaig fer una feina. Per on començo? Ho veuen? Poden respirar tranquils. Nosaltres marxem. Bona tarda. Bueno, Encarna, vostè... Nosaltres ens marxem al llit ja. Vostè faci per aquí, per allà... Sí, sí, tranquil. Vostè és com si no hi fos. Mare de Déu, sembla que aquesta panxa no para de créixer. Resulta que era una falsa alarma. Que no, que si ja tinc el taxi ja esperem a baix. Però la veritat està del tot segura, si hi ha que ir se va, però ell fa anar... Una altra patadeta! No cal que exageri, eh? Vés-hi a buscar el d'això del nadó, per favor, està sobre del llit. Està bé, que us apreses, eh? Diuen que l'estat és molt bo. Però què és el que està fent? Truca a ma mare. Estarà de broma. Sí, home, no vull saber com es posaria si no l'aviso. No pots fer servir aquest telèfon. Li passa res. Vaig a la farmàcia i truqui des d'allà. Que no funciona. No, senyora, és que estic esperant una trucada molt important. Home, jo crec que més important que això, no crec. I miri que només estic de part, només això. Un nou cotxe i una setmana a venir amb els gastos pagats. Què? Encara no en tinc res. Senyora, però escolti la ràdio. Però que estic en contraccions i part, i vols que em posi a escoltar la ràdio? Per favor, deixis de tonteries. No es tracta de cap culebró. És un... Es participa des de casa telefònicament. És un programa cultural. I però... Què fa vostè amb un programa cultural? No haurà posat vostè el meu número? Sí. Jo estic al·lucinant. Bueno... El meu contracte no posava res de fer de llevadora, eh? Però què vol? Només li demano un momentet de res. Què vol? Mira, ara comença el concert. Sí, home. Vinga. Bona tarda, senyores i senyors, i benvinguts un altre cop més al nostre fantàstic concurs, Ràdio La Punta. Ara, seguidament, agafaré dues targetes a l'atzar i escolliré a la nostra concursant. Així que vostè ha posat el meu número de veritat. Està clar, si estic a casa seva, què vols que posi? I diu que és un concurs cultural. Vostè? Jo no tinc cap mena de por a les preguntes perquè sóc cultíssima. Una xatxa culta? Impossible. Deixis de tonteries. Trucaré ara mateix i li faré dues preguntes. Una per guanyar el fantàstic viatge d'una setmana a Benidorm i l'altra per guanyar aquest fantàstic cotxe. Sí? Hola, amb l'Àlex Martínez. Què? Vale, sí, sí. M'han posat amb el fil musical. I ara procedirem a trucar a la concursant. Quina emoció.
Igual m'estan trucant a mi, pengi ara mateix. Però que encara no he parlat amb l'Àlex. Li dic que pengi. Sí, home, i després he de trucar a mi mare. Algú més? Sí, el meu ginecòleg. Oh, oh. Quina llàstima. No hem contestat a la nostra trucada. Però provarem sort un altre cop. Miri, una nova oportunitat. Sí, sí, jo. Sóc la Marta Puigdomènec, la seva senyora. Que ha anat a fer un cafetó. I fa molta estona. Quins nervis, senyora! Pensi d'una punyetera vegada! Però que encara no he parlat amb l'Àlex, està fent un cafetó! Sí? Vale, doncs pues, quan arribi que em truqui. Gràcies. I ara, els dos últims números. Ai, Encarna, porti'm un got d'aigua. Ara, impossible. Encarna, que m'he de prendre les pastilles per les contraccions. Aguanti un moment, dona. Xucli cap dins. Oh. Encarna, l'aigua! No puc. Calli, calli, que tinc un presentiment. Segur que és l'Àlex. Per mi! Per ajudi'm! Sí? Encarna Paella demostres els seus serveis. Ah. Encarna, per l'amor de Déu, el got d'aigua. Sempre tan oportuna. Sempre tan oportuna, senyora. Sí, sí, estic aquí, digui, digui. Molt bé, Encarna, benvinguda al nostre concurs. Miri, me'n vaig al lavabo, crec que estic trencant aigües. Però senyora, no marxi ara, dona un cop de mà amb les preguntes. Sí, home, el coi, jo moro. Què, està nerviosa? Estic millor que d'altres. Molt bé, Encarna, preparada? Qui ve la primera pregunta? Quina va ser la data de mort de don Pedro Calderón de la Barca? Té 30 segons per contestar. Senyora! Estic al lavabo, què vols? S'ha mort el Calderón de la Barca? Sí, fa temps. Aquest és un dels descobridors d'Amèrica, oi? Serà suficient el que digui la data de la seva mort? No puc més, quin mal! Senyora, si m'ho dius, no sols li faig de llevadora, sinó que li dono tota la meva sang. Oh. Vale, Calderón... 1681. 1681. Resposta correcta. Enhorabona, Carme, acaba de guanyar. És vostè un monstre, però que consigui, ja ho sabia, el que passa que amb els nervis. Mare de Déu, mare de Déu. Ah, al final se'm caurà la criatura. Ani, no es distregui, que ara ve el cotxe. Què, preparada per la pregunta per guanyar el cotxe? Sí. Abans de res, Encarna, podria dir el nom del nostre patrocinador? Bravo, cap bravo. Encarna, la porta, obri, sisplau. No puc. Si no obre la porta, no compti amb mi per comprar el cotxe. Mira que aprofitar-se de mi així, de la situació en la que estic. Encarna! Està bé, continuï vostè, però millori l'actitud. Canvio un cotxe. I ara podria cantar la sintonia de l'anunci comercial? Anem a Encarna, l'escoltem. I què faig? Canti! Eneroski, la segona unitat a la meitat. Eneroski, la segona unitat a la meitat. Ui, Déu meu, quin ridícul. Senyora, que és per avui, no tenia tanta pressa. I qui és vostè? Soc Pepa, la taxista. Tinc el cotxe esperant des de fa mitja hora. A mi no em fa res, perquè he deixat el taxi i m'està corrent. Ai, perdoni, però és que estic de part. No anirà a donar llum al meu vehicle, oi? No, no, tranquil·la. Sí, ja fa temps que xuclo cap endintre. Anem, senyora. Quins nervis. Quins nervis després dels anuncis ve la pregunta. Mare de Déu, crec que ja està aquí el meu bebè! I que anem al taxi ràpid! Tanta pressa té que em vol portar ràpid a l'hospital? Que bona gent. Ah, no, no és per això, eh? A mi l'únic que em preocupa és que vostè, amb la pressa, el dolor, no em pagui la carrera. Però és que mai he tret el mocador per la finestra i em fa il·lusió, el porto aquí com la iaia. Va, vinga, ràpid! No, no, és que no em puc moure. Això no és res, dona, agafis el meu coll i gestos, Una carrereta i el taxi, va, anem. Ah, que no, que no, que no! Ah, però deixi'm anar, senyora! Ostres, que aquí a la tec no hi ha 3 hores de camí. Això si no hi ha caravana, va. Molt bé, i ara després d'aquesta pausa tornem amb el nostre concurs. Senyora, deixi aixar-me aquesta dona i ajudi una mica, per l'amor de Déu. Mare de Déu, quina creu, eh? Què passa? Preparada, Encarna? Sí. Està nerviosa? No, senyor, tan tranquil·la com abans. Home, això dels concursos és el meu, va, va. Vinga, vinga, taxista, que crec que ja em trobo una mica millor. Anem. Un moment, senyora, calli.
Però ara vostè què fa? Com es deia Rubén Darío? Molt fàcil, Rubén Darío. Aquest era el seu pseudònim, jo vull dir el seu nom i cognom de veritat. Vostè, la taxista, ho sap? Rubén Darío? Em sona molt, però ara... deixa que pensi una mica, Rubén Darío... Però serà possible, per favor, que algú m'escolti, que estic tapada, hòstia! Del Ronaldinho ho sé tot, del Rubén Darío... Em sembla que juga al Juventus d'Itàlia, no? Però ens passa, Encarna? Ai, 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 que perdo el cotxe. I jo la criatura! Mira, me'n vaig, eh? Ja us ensenyaré una foto de la seva primera comunió. Marta, que m'han trucat des de l'oficina, que estaves aquí, és que... I m'ho he imaginat. Com estàs? Àlex, per favor, digue'm com es deia Rubén Darío. Però i aquest qui és? El teu ginecòleg? Què dius? És algú famós o algo? No sé, és que jo la tele no veig dels esports. Jo soc més de bricomania. Va, anem a l'hospital. Tinc el cotxe a tres carrers d'aquí. Tres carrers? Però si no em puc ni moure! És que no sé què coi fa un taxi en doble fila aparcat davant de casa. Però mira, saps què? Podem agafar un taxi per anar al cotxe. Ei, tranquil, jo el puc portar si volen, eh? Però s'hauran d'esperar que acabi el concurs. Quin concurs? Àlex, no és per res, però la teva filla ja està aquí. Ah, és veritat, ajudar al concurs? Ànims, Encarna! També és mala sort, tio, si em pregunta pel Ronaldinho, ho patem! No sé, a veure, deixa'm pensar. Rubén Darío... crec que era nicaragüense. I jugava al Boca Juniors! Sí. Però per l'amor de Déu, és que ningú m'escolta, que estic de part! Per favor, Encarna! Ai, la criatura, que ja està aquí! Però on vas amb tantes presses? No aniràs a donar... a llum, precisament avui. Tinc hora a la perruqueria. Mama, sisplau, el nom de Rubén Darío. La meva sora no en té ni idea. Tic-tac, va, de presa! Félix Rubén García Sarmiento. Félix Rubén García Sarmiento. Resposta correcta. Oh! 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 Estic amb molta sora, Encarna, eh? La meva sora és força i culta. Que bé, que ja està aquí, eh? Avui, impossible, tinc perruqueria. Això del cotxe se la sabrà com Déu mana, eh? Marta, vols que anem a l'hospital? Vinga, anem. Vinga, va, però és que no em puc moure gaire, eh? Va, Marta, però vinga, va, que fem l'esforç, vinga. Maleïtos de merda, porta'm a l'hospital d'una punyetera vegada ja. No, em sembla que haurem d'anar a la tecnom, però a veure, qui ens pot portar? Vostè no era taxista? Sí, senyor, el seu servei. Doncs vinga, anem, ràpid. Doncs va. Vinga, va, Marta. Marta! Va, ni senyora, ai, qualsevol dia! No sé, pensa en Rubén Darío. Et juro que et mato! La meva amiga la facultat va tenir sis criatures sense dir ningú. Ja veurà, senyor, quan arribem al taxi. Si posem la ràdio i s'animarà. Tinc el millor tot, el fari! Però... què fa? Ja ho veu, foto el cop. No pensarà abandonar la meva filla, precisament ara. Doncs clar, que això de servir és molt esclau. Me'n vaig a Benidorm una setmana amb el meu nou cotxe. Ja trucaran vostès a la mateixa agència. Adéu-siau. I a sobre vol que truqui jo? Ni pensar-ne. Però què s'ha cregut aquesta mala educada? No penso trucar a ningú, i molt menys a cap agència. Ui, sí que ha vingut gent a veure la meva neta. Esclar, la Marta té tants amics. Deixin que em presenti. Sóc la Roser Rovalló, la mare de la Marta. Estic molt emocionada. La Marta és filla única i l'Alba serà la meva primera neta. Ai, si el meu pobre Robert estigués aquí. Des que el meu home va morir, visc amb la Carmina, la meva assistenta personal. No li dic minyona perquè es podria ofendre. Ella és com de la família. Però ara li he donat vacances perquè penso passar uns dies a casa de la Marteta per ajudar-la amb la nena. Potser una temporadeta. Total, a casa ningú m'espera. Aquesta que el plora és l'Alba, la meva neta. Deu tenir gana. La cuido jo des que a la Marta se li va acabar el seu permís de maternitat. Ja té 4 mesos. 5 mesos, mare. Li he portat aquests bolquers. Ja li has comprat 25 xumets. I aquests xumets? És la meva neta i no vull que li falti de res. I què, en saps algú de la minyona? He deixat l'encàrrec al forn, la farmàcia, la fruiteria,
No és fàcil trobar una treballadora com Déu mana. Ja ho sé, nosaltres encara no hem tingut la mateixa sort que tu en trobar una assistenta com la Carmina. Ho sé, per això estic aquí, filleta. La mama s'encarregarà de tot. Tu descansa, que avui ha estat el teu primer dia de tornar al treball i estaràs cansada. Bé, si no pateixis per res. Gràcies, mare. Hola, Roser. No hi és la Marta? Just acaben d'arribar els meus pares del poble. Ai, hola, Flora estimada. Quina sorpresa més agradable. Hola, Roser. Jo també me n'alegro molt de veure. Alejandro, encantada de tornar-lo a veure. Ah. Vostè sempre tan xerraire. Porto bolquers i xumets per l'Alba. Oh, no feia falta. La nena només té una boca per tan xumet. I ja porta un, el meu. I és de textura natural o de làtex? Mira, mama, anem a l'habitació. Segur que la Marta i la nena estan allà. Serà millor que ara no passeu. Estan dormint. Ui, no pot ser que estiguin dormint. Jo que he vingut la iaia del poble i estan dormint. Vinga, filla, anem. Alejandro, vens? Ai, quin home. Caram, amb això no comptava. Resulta que el beneit del meu gendre havia demanat ajuda als seus pares. Bé, millor dit a la seva mare, perquè s'encarreguessin de la meva neta. I és clar, com havien vingut des del poble, s'haurien de quedar a dormir aquí. Aquí! Bé, el meu consorre ja està instal·lat. I per mi la Flora ja podria dormir al bidet. No la suporto. I em penso que el sentiment és mutu. Des que va arribar a casa la meva filla, va acaparar totalment la nena. Quin sabrà ella? La nena no vol el potito de fruita. És clar que no. Ella vol fruita natural. Mira com m'ha posat. Vaig a rentar-ho. No anirà a posar una rentadora, només per un pitet. Tu que saps? No vius aquí? Ho neteges a mà, no una rentadora. Perquè tu diguis. Alejandro, digue-li algo. Ai, i així tot el sant dia. Jo prefereixo fugir al despatx. Allà em desfogo amb tots els meus clients. Sí, sí. Al darrer judici li vaig dir a tot el pobre fiscal pensant en la meva sogra. Però bueno, el més important és que la meva Alba està ben cuidada i jo em puc anar a treballar. Però bueno, els deixo, que tinc molta feina. Mare, procura baralleta poc amb la Flora. Li estic preparant un biberó de farinetes de cereal sense gluten. I el puré del sopar, com l'has fet? A la Turmix. Puré de patata, api i una mica de pollastre. Però ja et dic jo que la nena prefereix el potito de fruita de la farmàcia. Vaig a veure-la, que tu ets una inútil i sempre la fas plorar. No vagis, que li ha de donar el biberó i tu sempre l'espantes. Tu sí que l'espantes, que no tens ni idea de com tractar un bebè. Perdona, que jo vaig criar el meu fill i els seus germans, eh? Així ha sortit? Alejandra, digue-li alguna cosa, m'ha faltat el respecte! Però què és això? És per la memòria. Ah, que té problemes de memòria? Sí, això m'ajuda a oblidar la meva dona. Un parell de globs cada 8 hores i em deixa tranquil. Ai, deixat! Potser, si li dono d'això a la Flora, es quedarà dormida i podré fer el que jo vulgui amb la meva neta. S'ha quedat adormideta com un angelet. Mira, com el teu marit. M'estic preparant una banyera per ficar-me dins i relaxar-me una mica. He d'aprofitar ara que la nena dorm. Escolta una cosa, Flora, estimada. Tu no has trobat mai la medicina del teu marit? Penso que podries veure un parell de globs i descansar ben a gust a la banyera. Ho dic pel teu bé, perquè sembles cansadíssima. Doncs no, la veritat és que no l'he provat mai. Però ara que ho dius, vinga. Un dia és un dia, però només si tu m'acompanyes. A veure si així es queda adormida i em puc quedar jo amb la nena. D'acord, però només un glob, que a mi no em fa tanta falta. Doncs sí que està bona la medicina del meu marit, eh? I ets a preguntar quina farmàcia ho compra. Què? Una altra dosi abans del bany? Doncs a mi més que relaxar-me m'està animant una mica, eh?
Ai, quin cap el meu. He de trucar al pediatre. Si passa a parlar amb el doctor, digue-li que em passi la recepta d'això per mi. Doctor Picas? Hola, don Tomàs, sóc la Flora. Sí, és per l'Alba. Veurà, és que només ha fet caca un cop. Sí, en tota la tarda. I al matí dos cops més. Esperi, que li pregunto a la meva consogra. Roser, de quin color eren les caquetes de la Marta? Tornassolada. Tornassolada. Doncs entre verda i marró. Escolti, doctor, és que a l'Alba no li surten les dents? Què passa d'aquests amb les dents? Dona'm, deixa'm a mi. No li faci cas, doctor. A la meva Marteta no li va sortir la primera dent fins gairebé el primer any. Se'n recorda, doctor, lo mona que era. Que bufona. Roser, estàs babejant el telèfon. I jo li feia aquelles cues tan maques i... Doctor? Vaja, ha penjat. Ai, si és que ets molt pesada. Pren una mica per superar el disgust. Doncs saps què et dic? Que aquest pediatre cobra una barbaritat. I si m'ha d'escoltar, doncs que m'escolti. Tomàs, no pengi, no pengi. Li he reconegut la veu. Mira, és que abans m'he quedat amb un terrible dubte. A la nena no li agrada la pera i té molta tos. Creu vostè que té res a veure? Pregunta-li allò de l'oli. Doctor, què és millor, la crema o l'oli hidratant? Jo crec que és millor la crema, però la Flora diu que no, que el Baby Johnson nodreix més la pell. Escolti, doctor, és bo rentar-li el cap tots els dies? Esclar, que la deixem respirar. Dona, deixa'm a mi. Una cosa que em té molt amoïnada. Però per què riu així? Què s'ha tornat boig? Escolti. Vaja, m'ha tornat a penjar. Aquest és un metge sense vocació. Pren una mica per superar el disgust. Crec que anirà al balcó a airejar-me una mica. Ai, Flora, si veiessis com de músties estan aquestes plantes. Pots regar-les amb una mica d'aigua. Aigua? De què em sona a mi tanta aigua? Definitivament, la Marta no era dalt la meva mà per les plantes. El cas és que em sona molt això de l'aigua, però no sé el què. Ai, mira, els clients del Mar de Sota em saluden. Eo, hola! Voleu més? Una mica d'aigua no us farà mal. De veritat, Roser, sense nosaltres, aquesta casa seria un desastre. Brindem! Salut! Ah, però si ja estàs aquí! Quant de temps, com va? He rebut una citació judicial. Alguna cosa hauràs fet. Jo no, però vostè sí. Ai, Roser, que hauràs fet? Prendre massa medicina, em sembla a mi, eh? Més fluix, que tinc el cap com un timbal i la nena està dormint. Mira, Roser, què li explico. A baix hi ha un restaurant. Sí, ja ho sé. On demanes el sopar cada nit? Això és perquè cap de les dues fa res a casa. Com que no? Amb la feinada que tenim. Tu no saps com està, filla, eh? Doncs mira, resulta que quan fa bon temps treuen les taules i les cadires a fora i munten una terrassa. I just quan més plen està, va vostè i aprofita per regar les plantes. Oi que estan maques? Estan farta que s'hi caigui l'aigua a l'amanida. Però de què em sona a mi tanta aigua? I al final ens han denunciat. Això és presó, oi? Ai, pobra Roser, no et preocupis que ja em quedo jo amb la nena, eh? És pitjor, és una multa. Doncs la pagues i ja està. I ara que parlem de la nena, deixem un moment.
Doctor, sóc la mare de... Sí, de la Marta. Ja veig com em coneix, eh? Re. Què penso? Que la nena és una mica baixeta per la seva edat. Vol dir que va bé de pes? A la darrera corba de creixement posava que... Escolti, doctor, m'ha tornat a penjar. Àlex, el teu pediatre m'ha penjat un altre cop. Si no té vocació, que ho deixi. No, sí, ja canviarà, però canviarà d'especialitat. Passarà de ser pediatre i es farà forense. Doncs a un cosí meu per part de pare del poble el va atropellar un tren i a l'autòpsia el van deixar millor del que estava. Però mama, no t'empatollis amb això. A mi? No em parlis així, que sóc ta mare, eh? Amb tot el que faig per aquesta casa. Quin disgust. Alejandro, digue-li alguna cosa al teu fill. M'estic fent pipi. Ui, bona tarda a tothom. Marta. Què passa? On és l'Alba? No ho sé. Què ha estat això? Papa, estàs bé? M'he caigut de cul, fill. He rellisquet amb tanta aigua que ve al terra. Aigua! Així que era això! M'he deixat l'aixeta de la banyera, merda. Què? I fa molta estona? Vaig a mirar. Mira, vaig amb tu, així vas recollint aquest desastre. Mama! A mi no em miris així, si jo no he fet res. No pot ser! Marta, què passa? Mare de Déu! Arriba l'aigua fins al passadís! Qui collons s'ha deixat l'aixeta oberta? A mi no em mireu. Però per l'amor de Déu, Flora, l'aixeta! Saps què és del restaurant de sota? Sí, sóc jo. Fa? No, no dissimuli, puc escoltar la seva respiració. M'ha penjat. Marta, has de posar una reclamació al col·legi de metges. Tu ets advocada. Saps què és del restaurant de sota? Ens volen portar a judici? Doncs ara el veí de sota també ens anunciarà. Això va de mal en pitjor. Mira, ens costarà caríssim. I ara sobre la llum ha posat el doble. Clar, com tot ho connecten. I la teva mare, mira, no saps fer servir l'aspiradora. Ha trencat tots els baixos del moble. Doncs la teva es deixa les aixetes obertes. I la teva regades hores. Mai ha menjat per nosaltres, ni roba neta, ni res. Clar, com li dediquen les 24 hores a la nena. Tot el dia jugant al parc mentre altres no parem de treballar. Mira, Marta, estem arribant al nostre matrimoni. No podem continuar així. I ara crec que s'han donat a la beguda, així que... Tot per culpa d'aquestes àvies. Anem a canviar el bolquer. No. Vol un vivaro. No. Et dic jo que s'ha fet caca. Caqueta! Van borratxes, de veritat? És que no pot ser això! Mira, Marta, vés a mirar a veure què passa allà dins. Segur que no és res. Sí. Faig amb la nena. No, pareu aquí. D'aquí, allà dins, no entra ningú. Sóc la seva àvia. I el seu avi, àvia. Mireu, aquí no hi ha cap nena. No és veritat. Oh, no? Però si estava plorant. Era una psicofonia. Mireu, ja no plora. Ai, la meva nena, cuchi, sóc l'àvia Flora. Flora. Sí? Ja. Què? Ja, ho sento. Sí, no m'estranya. Ja. Bona tarda, gràcies. Què ha passat? El doctor Picas s'acaba de suïcidar. Ai, pobra, i és greu. Què més dona, si no tenia vocació? Però podeu deixar de cridar que esteu espantant a la nena. Però és que ningú vindrà a recollir l'aigua. Em vaig a estar allò al sofà. Hi ha un home al balcó i m'està mirant. Ja t'agradaria a tu? Que no, Flora, que no. Et dic jo que hi ha un bomber al balcó. Hola, bona tarda. Sóc el sergent de bombers de Barcelona. El propietari de l'apartament, si us plau. Un bomber a casa i jo així, sense arreglar.
Vinc del pis de sota. Ens han avisat d'una inundació i he pujat fins aquí per investigar on és la fuita d'aigua. Mare de Déu, com estava el pis de sota? Hi havia molta aigua. El cert és que s'ha filtrat pel sostre tanta quantitat d'aigua que li haveu inundat la banyera al veí de sota. Ah, doncs que la pagui, que la pagui! Amb el seu permís, donaré un cop d'ull per avaluar la situació. Sí, sí. Jo l'acompanyo. Em salta-me la memòria. Passi, passi. Ja vaig jo. No obri, encara serà el veí de sota amb els geos. Hola, sóc la senyoreta Núria, vinc de part de l'agència. La de les minyones? Ah, no, ni parlar-ne. No volem saber res de vosaltres. De la nena ja ens ocupem nosaltres. No sé de què em parlen. Jo vinc de part de l'agència d'assegurances en representació del veí de sota, el senyor Don Severo Iribarne. Ui, amb aquest nom deu ser un home molt raonable. Segur que podem arribar a alguna mena de solució pacífica. I què ha passat ara? Serà millor que primer passi als jocs dels fets. Així em podré fer càrrec de la situació. L'escenari del crim és al lavabo. L'arma, l'aixeta oberta. I la víctima, la banyera. La víctima és el meu representant, no s'oblidi. Cuidado, que jo sóc advocada. Sí. Mm. Bueno, vostè. Vinga, l'acompanyem. Va. Però què fem, Àlex? Això va de mal en pitjor. Si no teníem suficient amb les nostres mares, ara se'ns ha ficat a casa més gent. Mira, es fotem tots a fora i parlem al porter per prohibir-li l'entrada. Àlex, és un porter automàtic, no ens entendria. Mira, és que no puc més. Han arruïnat el nostre matrimoni i faran de la nena una tarada. Vull que marxin. I jo? Però no tenim minyona. Què vols que hi fem? Mira, hem de fer alguna cosa. No podem continuar així. I què vols? És que... jo no sé. No les podem despedir. Qui? Ja avançarà. No ho sé, però el nostre bany sembla el camarote de les germanes Marx. Qui és? Victòria, es diu Victòria, ja tenim minyona! Sí! Guapo. Jo aquí passant l'escombra. No, després de sopar no puc sortir. Haig de quedar-me de cangura amb la nena. Es veu que la parelleta té plans aquesta nit. Un sopar fora de casa i després una pel·li al cinema. Una festa boja. No com les nostres, eh? Doncs, ara que hi penso, podries plantar-te tu aquí amb la Harley en un no-res? D'acord, xato, t'espero cap a les 9. Adéu, monstre. Maria Victòria, ja se'ns llestos per sortir. Ja t'he dit mil cops que em diguis Vicky, tronca. A què fa olor? A mi m'agrada més directe Maria Victòria. Sona com més formal. I què fas amb la música tan alta? On és la nena? Està dormint. Li poso la música a tope perquè relaxi i es dormi. Es veu que funciona. Que bé olora el sopar. Em sembla que això que oloràs no és el sopar. Sembla més aviat. Olora la sopa de becrem i la truita que he fet per l'Alba. El de sempre. Així que ja podeu marxar tranquils. Serà una nit fantàstica. Ho tinc tot planejat. Què? Vull dir que ho tindreu tot planejat vosaltres dos. Sí. Hauríem de marxar ja. Crec que aquesta nit plourà. Meravellós. Un dia que sortim i plou. Millor que ens quedem a casa. No, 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 no. Una mica de pluja no us farà mal, eh? Serà tot com més romàntic.
Ostres, Vicky, acostumat a la teva música heavy, no sabia jo de la teva vena romàntica. Qualsevol diria que ens vols fer fora de casa. Mm. Qui, jo? Però si ho faig pel vostre bé. Voleu condoms? Vicky, per favor! Anem. Podem marxar ja? Sí. Què passa que som? Pensava que no marxaríem mai. Oh! I a la sobre es desperta la mort. Molt bé, tu estigues crites aquí. Bé, ens quedarem plegades aquí esperant el Frank. Ai, no giris el cap! Sortir. Quina llàstima, mai els trobo a casa. Què volia? I què volia? Portava aquesta empanada gallega per la nena, per variar una mica de les croquetes. Per la nena? Ho sento, no pot. És vegetariana. Vegetariana? Amb 9 mesos? Sí, m'ho va dir ella mateixa. És petita però té el seu caràcter, eh? Cada vegada s'assembla més a mi. Què puc passar a veure-la? Segur que ha crescut molt. Passi, passi. A la Margarida li agradaven molt les meves croquetes. Ella era molt bona persona. Va ser la seva primera minyó. Quina llàstima que va haver de marxar. I per què ho va fer? Perquè va preferir viure a l'Àfrica abans que amb l'Àlex i la Marta. Ja, és que són una mica raros, eh? Rara era la Manoli. Que, per cert, també li agradaven molt les meves croquetes. Va marxar perquè se sentia asfixiada per l'Àlex i la Marta, que no li deixaven triomfar la vida. Que a vegades la tortura psicològica és pitjor. Sí. La que estava patològicament malament era la que va venir després, l'Encarna. I què li passava a aquesta? Que era addicta als concursos radiofònics. Lo pitjor és que la Marta va seguir el seu exemple i es va capficar tan bé. No m'ho puc creure, la Marta ludòpata. Ni t'ho imagines, era tan descomunal la seva addicció que en lloc d'anar a parir la criatura, responia preguntes d'un concurs. Pobra nena, per cert, on és? Aquí. És que tenia fred. Ui, hola, Alba, bonica. Ai, pobrissona. Sí. Vaig a canviar-li el bolquer. Amb permís. Sí, tranquil·la. Segur que s'ha fet caqueta de por de la pel·li davant. Hola, nena. Ja sóc aquí. Arriba, just de fer. Perfecte. Per a què? He pensat que jo també vull una mica amb parella. Primer veurem una pel·li i després soparem. Molt bé, anem a seure. A mi m'agraden molt les pel·lícules de por. Una de por? Però si això és per criatures, una de por a mi. Aquesta ja l'he vist abans amb la nena. Força dolenta la pel·li, eh? Doncs posa la següent. Ostres, la vella de Psicosis. Quina poca fa. Si vols, parem la peli i sopem una mica. Serà millor. Sí. I què hi ha per sopar? He fet empanada gallega. Oh, quina bona pinta que té. On és el ganivet? Ara el busco. Doncs aprofito per anar al lavabo perquè la peli m'està donant cagalera. Hòstia, nen, tu sempre tan romàntic. Tu deixa'm anar al lavabo i ja t'ensenyaré jo tot lo romàntic que puc ser. Vols dir després de sopar? Veig que ja m'entens. A la primera, tigre. Perdona que hagi trigat tanta estona. És que després de canviar-li el bolquer l'he fet a dormir. Ah, mira, perfecte. Ja no m'haig de preocupar de la nena. Per cert, Carme, ja que estàs en peus, porta'm un ganivet de la cuina. D'acord. La mare del Tano. I ara a sobre s'ha anat la llum. Carme? Carme? Què em sents? Porta un parell d'espelmes. Carme? Aquesta vella del dimoni està més sorda. Carme? Carme? Vicky, Vicky, on ets? Vicky, que s'ha anat la llum, on ets? Va, que tinc por. Collons, la vella! Ah! Ei, desperta, estàs bé? Què ha passat?
No ho sé ben bé. Oh. Hola, som nosaltres. Ja heu arribat, però si és molt d'hora. Sí, és que amb la pluja s'han inundat els cinemes i no hem pogut veure la pel·li. Més que cinema a la fresca, era en remull. I el restaurant? El de sempre. Només servien sopa al menú. Però el millor de tot ha estat conèixer el cambrer. Hem tingut molta sort amb ell. Per què? Que estava bo. Era alt, prim, ros, ulls blaus. Però el millor de tot eren les seves mans. Les movia amb tanta agilitat que no m'he pogut estar de preguntar-li per la seva formació com a cambrer. I ens ha dit que abans treballava amb el marquès de la Vallbona, al seu palau. Però que quan va morir de vella es va quedar a l'atur. Hola, a l'atur. A cobrar sense fer res. Doncs mira, que després va haver d'agafar ràpid i corrents aquesta feina de cambrer. I ara malviu a una pensió. Així que li hem ofert el teu lloc de treball. Què? Sí, sí, com ho escoltes. L'Àlex i jo ho hem estat pensant i com comprendràs, no hi ha comparació. Però això no és just, amb tot el que faig jo per la mucosa. Li acabes de dir mucosa a la meva filla? Surt immediatament de la meva casa. Ara mateix. Franqui, va, surt una vegada al lavabo i fotem el camp d'aquí. Franqui, a qui crides? Deu ser el xicot que he vist corrent abans. És el meu nòvio. Un home aquí? A casa meva? No sé jo si era un home o no, però ha xisclat com una histèrica quan m'ha vist amb el ganivet. I fa molt que sortiu. Sí, des d'ahir. Oh, jo te'l portes a casa nostra. Mira, sabeu què, parelleta? No us suporto més, que us anem pel sac. Franqui, espera. Jo millor marxo. Ja portaré un altre dia croquetes. Ah, doncs sí, moltes gràcies, senyora Carpa. Les mandonguilles estan boníssimes. Però sí, mai he portat mandonguilles. Ah, no? Doncs porti una safata la pròxima vegada. Ara mateix vaig a preparar-la. Però som per la nena, eh? Sí, sí, sí. Sí, sí. Adéu. Adéu. Collonuda, tu. No creus que podríem contractar la senyora Carme, la minyona? No. A mi no em parlis res de minyones, eh? Que ara ja tenim majordom. Per fi tindrem un servei com Déu mana en aquesta casa. Va, anem al llit. Al llit? No creus que podríem encarregar ja un germà per l'Alba? Àlex, per favor! Què? Què els hi sembla? És perfecte, oi? I fins i tot ens tracta de vostè. No sé, no me'n refio. No m'acaba d'agradar això del majordom perfecte. Què dius? Si menja la cuina, atén el telèfon, és net i endreçat, estima la nena. Però, per favor, per l'amor de Déu, què més vol? És que no em deixa posar els peus sobre la taula, ni mastegar amb la boca oberta. No m'estranya, és que segueix el protocol anglès, que és molt estricte. Guanya més que totes les altres minyones. Però em dona igual, només una mica més. I a més, teniu majordom, ens dona més categoria. És més bo. Ho sé, però no m'agrada. Doncs a mi sí. Ara les veïnes ens miren d'una altra manera. I m'encanta. Ja, però no m'agrada, Marta. Però per què? Què dius? Anda, vinga, anem a treballar. Sí, jo ja arribo tard. Puigdomènec i Martínez. No, els senyors estan treballant.
La denúncia ha estat cosa d'un servidor. Li parla Ambrosius, el majordom. Em permeto recordar-li que ahir a la nit tenia els decibels de l'aparell de la televisió una mica per sobre del permès i els meus amos els hi pertorbava el son. Que no es torni a repetir. Un moment, truquen a la porta. No s'amoïni, no prengui el senyor Severo Iribarne. Bona tarda, Ambrosius. Ah, amb permís, estic atenent el telèfon. Faci, faci. Com li anava dient... Vaja, ha pensat. I la nena? Doncs perfectament. Li ha donat a l'hora indicada el seu puré de verdures amb gluten, sense gluten. I dins de 14 minuts i 6 segons varen ara el seu biberó de farinetes sense gluten amb les seves vitamines. Perfecte, com sempre. Massa i tot. Miri, he comprat aquesta planta. Es diu rosa de la Xina, encara que no ho sembli. Sí, la rosa xinesa, o millor dit, l'oriental i rosa. Provinent del sud-est asiàtic, la rosa xinesa té les fulles perennes i les seves flors de rosades li donen un estil coral·lini. Per estimular la seva floració, ha de tenir aigua i llum en dies alterns. I els canvis sobtats de temperatura poden provocar la caiguda dels capolls. Doncs vigili amb els capolls. Amb permís, vaig a deixar-la al balcó. Vagi, vagi. Corre, Flora, dona't pressa, dona. Aquí segur que ho veu. Molt bé, molt bé. Ambrosius, vaig a veure la nena. Ho sento, però no pot despertar la senyoreta Alba. Li he comprat un xumet. I a més, és la meva neta. Comprèn? Ja ens ocupem nosaltres de la nena. Per mi, vostè pot fer el que vulgui. Doncs gràcies, senyora, per permetre'm uns moments d'oci personal. Sabia vostè, doña Flora, que el goril·la de muntanya pot expulsar prop de 500 milions d'espermatozoides d'un sol cop? Però què diu? Com comença amb brulleries, li dic al porter. Escolti'm atentament, Flora. La família del coccidis, un cop ha posat els ous, es converteixen en mascle i busca una altra família per copular. Però... Què li sembla? Curiós, oi? Però serà indecent. Maria Puríssima. I l'ostre canvia de sexe diverses vegades en la seva vida. Roser! Roser, socors! Ai, però què passa? Ambrosius, per què espantes la pobra Flora? Ahir a la nit vaig avançar molt. Quan els meus amos es van retirar de la seva cambra, jo vaig continuar escrivint amb el meu diccionari. I aquí està. Però què és això? Omplo les meves nits, plenes de soledat. He notat totes les curiositats que em criden l'atenció en aquest diari. Amb la finalitat d'un dia, publicar un fascicle enciclopèdic antològic. Antic què? Els citaré uns exemples. A l'antiga Roma, els homes prestaven jurament amb la mà dreta sobre els testicles. Si es descobria que mentien, els hi tallaven els ous. És un indecent! Ja sabia jo que vostè no podia ser tan perfecta. La paraula testimoni ve de la forma llatina testis, que vol dir testicle. Jo no en tinc la culpa. Roser, ja està un altre cop amb les paraulotes! Els testicles del ratpenat africà passen la major part de l'any a l'abdomen de l'animal. Els què? Els testicles del ratpenat? Però de què parla? I només baixen a l'escrot en època de reproducció. Així ja sé sumer, no. Semblen molt interessades, eh? Escolti... Tu més de 10 anys. No, mira. Flora! No ens importa! Marxem! Sí? Sí. Doncs marxem, vinga. On no s'escolti parlar d'escrots. Vingui, senyora, això és seu. Està segur, Ambrosius? No sé, com sempre que venen vostès a aquesta casa, em paren trampes per provar la meva honradesa. Confesso que mai m'han agradat ni vostè ni les seves perfectes formes de majordom anglès. Bona tarda. I no s'oblidi de regar la rosa xinesa. Viciós! No s'amoïni, Ambrosius, ja l'agafo jo. Sí, mare? Què? No, no li puc negar que escrigui. Mama, això es feia al temps de la Inquisició. Però què dius, mama? La casa està perfecta, mai havia estat tan neta. I l'Alba està molt ben cuidada. Tot és perfecte. Què?
Mama, per favor, no diguis barbaritats. Ai, no, no, és que no m'ho puc creure. Oh, adéu. Ambrosius, per favor, pugi'm al diari. Ara mateix. Senyor, si vol, pot fer-li una ullada al meu diccionari i així podrà comprovar per vos mateix que la realitat que ens envolta sobrepassa mil cops qualsevol text de ficció. Vaig a pel diari. Sí. Àlex, Àlex. Sí, sí. No saps les barbaritats que m'acaba de dir la mare. Uf, doncs sabies que l'elefant és l'únic animal amb quatre genolls? Àlex, per favor, centra't. Es veu que hi ha un boig que ataca les velles indefenses pel barri. Ja, i ta mare el busca com boja. Ets idiota? El que m'ha dit ma mare és que la descripció física coincideix amb la de l'Ambrosius. Ja et vaig dir que aquest home era molt estrany. Passa massa temps anotant tonteries al quadern. Jo crec que és gay. I això què té a veure? No sé, doncs no m'agrada molt això de tenir un gay per aquí. Què preferiries? Que fos un culturista de 2 metres amb tanga que em serveix l'esmorzar? Perquè si és això el que vols jo, cap problema. No, gay ja m'està bé. Ah, potser li hauríem d'espiar una mica. A veure si fa qualsevol tonteria. No sé, però què vols fer? Uix, calla, calla, que ja ve. Sí, gràcies. Crec que m'aniré a llegir el diari a la cambra. Àlex, va, vens. El sopar està servit a la cuina. Sí. Un àpat lleuger i nutritiu que els he preparat jo mateix. Perfecte, Ambrosius, com sempre. Una ratlla de tio, la veritat. Aprofitaré per repassar les reflexions magistrals que vaig escriure ahir. La sequoia vermella de Califòrnia pot viure entre 2 i 3 mil anys. Extraordinari. L'estuari del riu Amazones mateix més de 240 quilòmetres d'amplada a la seva desembocadura a l'oceà Atlàntic. Increïble. El petó més llarg del món el va fer una parella tailandesa i va durar 32 hores, 24 minuts i 5 segons. Magnífic. De veritat, li sembla tan magnífic un petó tan llarg? Senyora, no sabia que estava desperta. Sí, és que Ambrosius, no puc dormir amb aquesta calor. Vol que li porti un mano? No, tranquil. És que no aconsegueixo dormir perquè estic tensa. Un massatge, potser? Ui, perquè insisteix. Té vostè un coll perfecte, senyora. Sí? Sí. Encara que detecto una petita artrosi a l'alçada de la tercera vèrtebra cervical. El pas del temps ens recorda a tothom la nostra inevitable cita amb la mort, deia el filòsof grec Hermion d'Atenes. Més que de mort, m'agradaria parlar d'amor. Expliqui'm alguna de les seves conquestes. Espanya va conquerir amb Pizarro més territoris que l'imperi romà en 5 segles. Em referia a una de les seves conquestes. Algun amor per allà amagat? L'amor que jo sento pel meu diccionari és només comparable amb els pingüins emperadors que es deixen morir de llàstima si perden a la seva parella. Moriria vostè a la gelada Antàrtida pel seu marit, senyora? Sí, home. No crec. Ho veu? Si és que totes són iguals. És rabiosament perfecta! Ni tan sols amb aquesta escena de coqueteria femenina ha baixat la guàrdia! Marta, què? Com ha anat? No ha funcionat el meu pla. Ja et vaig dir que el meu era millor. Però no ho entenc. És el primer home que resisteix als meus encants. Mira, deixa'm provar a mi i ja veuràs que com funciona. Mira ja. Hòstia, tu. Va parlar la Mata Hari. Ambrosius! Senyor? Oh, no sé què em passa aquesta nit. Però de cop i volta tinc molt de fred. No, sí, ja el veig amb la bata, ja. Oh, però no el volia molestar. Segur que està llegint el seu apassionant diccionari. Sí, què vol, que li llegeixi uns exemples? Oh, m'encantaria, Ambrosius. Sabia vostè que les ratlles de la febre no són negres, sinó blanques? Oh, que savi és vostè, Ambrosius. No sé què fa en aquesta casa. Ah, no? Per què? Estic divinament. La senyoreta Alba és una preciositat i vosaltres sou molt amables amb mi.
No com la difunta marquesa, eh? Parlant de la marquesa... La senyora marquesa escopia les parets. Bon dia. Una costum heredada. Els dos darrers anys, que ja quasi no es podia ni moure, m'escopia l'esquena. Aquí som més senzills, sap? Tot el que escriu s'ho inventa. No, què va? És un treball de recopilació. Tot el que em crida l'atenció l'escric. I així, mica en mica, va creixent. Porto més de 10 anys amb aquest diccionari. Miri, escolti aquesta. Cuanto peor, mejor para todos. Y cuanto peor para todos, mejor. Déu meu! Insòlit, oi? Sí, sí. Àlex, carinyo, pots venir un moment i deixar de fer el ridícul? Es el vecino quien elige al alcalde y es el alcalde quien quieren que sea los vecinos el alcalde. Pari, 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 sisplau. Los catalanes hacen cosas. Marta, Marta, la teva mare tenia raó. Què? Un sàdic, un psicòpat. Tampoc ha funcionat el teu pla, eh? No ho entenc. És el primer home que resisteix als meus encants. Que ja et vaig dir jo que no era gay. Llavors què fem? No sé, és que mira, sembla tan normal. La femella de la mantis religiosa devora el mascle després de la còpula, començant pel cap i deixant pel final les parts més involucrades en la reproducció. Tot un exemple de mortització. Sí, senyor. Home, normal, normal, no. I ara qui serà? Qui serà aquestes hores? Impossible! Perdona'm, Ambrosius, sisplau, no puc viure sense tu. Torna a casa. Ja t'he dit que no. Tu per mi ets morta. Aquesta deu ser la marquesa. Oh. Morta de llàstima, entens, des de que vas marxar. Ja et vaig dir jo que aquí hi havia marro. No podia continuar vivint amb tu després de tot el mal que em vas fer. Ho sento, Ambrosius, no sé què puc fer per arreglar-ho. Em vas ferir, ho entens? Amb les teves insensibles paraules vas ferir irremediablement el meu cor per sempre. Però, Ambrosius, l'únic que jo vaig dir era que creia que passaves massa temps escrivint el teu diccionari i massa poc per a mi. No, si el que més em va ofendre és que després de més de 10 anys al teu cervell no comprenguessis la meva entrega i la meva passió vers la meva obra. Oh, què passa aquí? Oh, sí, ens he despertat amb tants crits. Però, Ambrosius, qui són aquestes adorables mademoiselles? Senyoretes, deixi que em presenti. Sóc la marquesa de Vallbona. Jo no sóc una mademoiselle. Oh, excusi'm, senyor. Em pensava que vostè era la germana lletja. És que, Àlex, fas una fila. Però, senyora marquesa, disculpi'm la indiscreció, però vostè no estava morta? Això vaig dir perquè per mi era com si fos morta de veritat. Porto un mes buscant-te per tot arreu. La casa no és el mateix si tu no hi ets. Quin parell té la seva temperatura justa? On et tira les ungles dels peus si tu no hi ets? Però, senyora marquesa, jo... Ara ells són els meus amos. Són més amables que vostè. Fins i tot em deixen que un cop hagi acabat els meus deures em faci la resta del temps amb el meu diccionari. I no els importa, oi que no? No. Mai et diríem que deixessis d'escriure el teu preciós diccionari. No, mai. Per això no puc tornar al palau. Ells són perfectes per mi i jo... Sóc perfecta per ells. És que d'això volia parlar-li, Ambrosius. Jo crec que vostè és massa perfecta per nosaltres. A nosaltres ens agrada més una minyona de tota la vida, d'aquelles que cantaven pels patis. Com diu? Sí, en referim una minyona de casa, del barri. Més vulgar, vol dir. Home, no. Com que sigui neta i honrada ja ens va bé. Miri, Ambrosius, si ho fa per nosaltres, no ho faci. Hi ha confiança. Però ara se'm faria molt estrany deixar-los aquí sols, sense cervell. Què va? La Marta i jo ja estem acostumats a la rutina de buscar minyona. Sap què? Jo és que fins i tot ho enyoro. Així doncs, Ambrosius, què decideixes? Ells o jo? Ai, senyora marquesa, si jo també la trobo a faltar. Et prometo que si vens amb mi enquadrarem el teu diccionari junts i el portarem a la millor editorial que hi hagi. La veritat que faria tot això per mi? Sí, el que faci falta. Ai, vinga, digue-li que sí. Sí, feu molt bona parella. Amb un criat, vull dir. Està bé. Tornaré a palau. D'acord, han sigut molt comprensius amb mi. De res, senyora marquesa. Adéu, Ambrosius. Adéu. Marta, dona-li molts petons a l'Alba de part meva. Descuidi de la seva part.
I molts records a les seves respectives mares. Sí, adeu, Ambrosius. I el recordis de regalar rosa xinesa en dies alterns. Ambrosius, la porta! Ara mateix. Excusi'm. I ara què? Doncs mira, demà parlarem amb la mama. Ella sempre ha estat a favor de compartir a la Carmina, la seva minyona de tota la vida. També podria trucar jo a la meva. No. Si ma mare s'entera de que tu has trucat a la teva, això pot... Buah. Una guerra intersuguril de dimensions incalculables, ni se t'ocorreixi. Mira, saps què? Que estic baldat. No sé tu, però jo me'n vaig al llit. Al llit, eh? Mai hauria pensat que la meva bata et quedaria tan bé. Vinga, va, anem al llit. Que bé que hagin despatxat a l'Ambrosius. Aquest matí, quan el meu fillet Alejandro m'ha trucat, no m'ho podia ni creure. Tots dos coincidíem en que aquest majordom amb pinta d'anglès no podia ser tan perfecte. Precisament, la meva neboda, la Lola, sí, la filla de la Dolores, ha vingut del poble i busca feina. El meu Alejandrito ha fotut un crit al cel i m'ha dit que no volia saber res. Però ja sabeu com som les mares. Total, que vindrà demà. Bueno, jo he de marxar. Li he de donar la medicina al meu marit. Una dosi per ell i mitja per mi. Ostres! I ara m'he de preparar jo un esmorzar. Quina mandra. Àlex! Àlex! Sí? Bon dia. Em pots preparar l'esmorzar, sisplau? Què és? Que estic mig adormit. Que si em pots preparar un cafè. I on és la cafetera? A la cuina. I on és la cuina? Àlex! És que, escolta, Marta, que és que ja portem tants dies amb minyona que és que se m'ha oblidat on és la cuina. Vinga, va, fes-me l'esmorzar. Marta, jo no puc estar tot el dia al teu servei. Per què no te'l fas tu? Perquè no, jo... No, vinga, que jo estic molt cansada, de veritat. Fes-me'l tu. No, que te'l facis tu. No, truca'n a la porta. No sé si te'n recordes que no tenim minyona. Ai, hola, mare. Precisament anava a tocar-te per parlar de la Carmina. Nosaltres no podem continuar sense minyona. Està bé, filleta. Ja et vaig dir que la mama s'encarregava de tot. He parlat amb ella i està més que contenta de venir a casa teva. I no us decebrà, és una minyona com les d'abans. A la finca on jo vivia quan era petit, hi havia una portera, amb una mala llet. Això sí, bona persona. Fotia unes cleques... Aquella època la recordarem tots amb llàgrimes als ulls. Baixaven cada dia pel pa i la llet fresca. Eren unes bèsties. Cantaven pels patis. Hosti, tu sí que t'ha donat per això de cantar pels patis. Perfecte. Us deixo en mans de la Carmina, galega de naixement. Porta fent feines domèstiques des de fa 30 anys. Casada, amb 3 fills i 6 nets. Té per hobby netejar i fer ganxet. Passa, Carmina. Manda, carallo. Fantàstica, oi? No us decebrà. Us deixo. Adéu-siau. Adéu. Ho veus, estimat? Ja tenim minyona. Sí. Bon dia, Carmina, que podria baixar la ràdio, sisplau. Carmina! Bueno, que no estava tan alta, eh? Que no, però si sembla que tingui una mala aire gaita dins del cap. Necessita alguna cosa útil al servei? Però què vol dir amb això? La senyora Roser m'ha dit que està una mica curt, de gambals. Ai, bon dia, rateta, com estàs? Carmina, collons, apagui la puta ràdio!
Sembla que tinc una gaita al cap. En seguida, senyoreta Marta. Ah, molt bé, molt bonic. I per què no l'ha pagat quan jo li he dit? Perquè ella és la filla de la senyora Roser i vostè no. A la senyoreta Marta la conec des que va néixer i a vostè no. Vale, vale, molt bé, entenc el missatge. Faré alguna cosa per compensar aquest fet. Vaig a fer una trucada al dormitori. L'esmorzar que va deixar la cuina estava boníssim, Carmina. Claro, la llet és de les millors vaques del meu germà Ovidi, que em porta uns litres cada mes. I les torrades amb mel, exquisites. Claro, la farinha és dels molins del meu germà Antonio, que em porta uns quilos cada mes. I la llet, espectacular. Claro, la mel. La mel és de les colmenes del meu germà Rubinho, que em porta uns pots cada mes. Doncs miri, quina família, sembla més una cooperativa. Pues claro. Doncs miri, no m'importa que porti els productes que li dona la seva família. Pues tinc un sac a casa del meu germà Antonio, que em porta cada mes i no sé què fer. I de què són? De femtes. Com? De mierda de vaca. Saps i saps m'arriben cada dia a casa meva i no sé què fer. Si vols li porto junt amb la pa. Ah, no, tranquil·la, d'això no em cal. Sí, home, si pot abonar la rosa filipina. És que no és filipina, és xinesa. Però no és galega. No. Bueno, jo millor me'n vaig a treballar, eh? Que arribo tard. Pues bueno. Collons amb la mullera, Carmina! Veig que el meu regalet no està ben valorat per aquí. Carmina, sisplau, vull parlar amb vostè. Quieto, carallo, pels diaris, que acabo de fregar el terra. Que sàpiga que acabo de trucar a ma mare. Pues bueno. Es veu que vindrà una noia del poble a fer les feines aquí a casa. Es diu Lola. No sé qui és. Sí, home, la filla de la Dolores. Bueno, és igual. És galega? No. Pues bueno. Miri, que vindrà ara, en poc. I així que vull que vostè sigui amable amb ella, vale? Pues bueno. És igual. Miri, jo me'n tinc que anar a treballar que ja faig tard, d'acord? Obriré la porta. Pues bueno. Ah, bueno, la cocina ya la veré luego, no sé ansia. La nena duerme. Pues nada, tráela, que ha venido su tía la fandanguera. Hola, hola, hola. ¡Ya la ha despertado! Pues tráela, que le daré un beso. Perdoni, però qui és vostè? Hola, mi arma, soy la Lola, la filla de la Dolores. Tú debes ser Marta, ¿no? Un beso, prima. Tan de gust. Hija, qué fino li eres, ¿eh? No sé, ya me lo dijo a mí mi tía Flora, que eras una tiesa. Molt bé, fantàstic. He venido del pueblo para quedarme aquí con usted una temporadilla. Ah, molt bé, fantàstic. Pero tranquila, prima, que no me quedaré de gratis. Que ya sé yo que los catalanes somos agarrados. Yo te haré de chacha, pero sin abusar, ¿eh? Que seamos familia. Ah, molt bé. Fantàstic. Pues como tú te sembras tan fantàstic, me voy a veure la nena un rato abans de començar. ¡Lola! ¡Ale, pixa! Pero cuando creció mi niño, a mi brazo, primo. Pero perdona, Lola, yo creo que tú y yo nos coneixíem abans, ¿eh? ¿Com que no? Eso es que tú no te recordas cuando venías al poble de jovencito. Doncs no. Que nos íbamos tú y yo de fiesta en fiesta mayor en tu vespino. Uy, no, em sembla que t'estàs confonent, Lola. Es clar, con lo borracho que ibas te vas a acordar ahora. Deu ser això. Pero que va a portar, primo, No sé, cuanto más primo, más me arrimo. ¿Y tú, Marta? No seas siesa y sírvete con unos chocos y unos boqueroncitos para tu prima, ¿ole? ¿Qui? ¿Jo? ¿Y tú, Pixa, no tienes una miaja de rebujito escondido por algún sitio? ¿De qué? Yo no me saqué tin moscatel. Guay, ¿y eso qué es? ¿Brebaje de mosca? La próxima vez te voy a traer un fino que te quita el sentido.
Senyora, ja s'ha despertat la nena. He canviat el panyal i tret la que cago sempre. Ara què hago? Doni'm a la meva filla. Murro que te ve. Ara que estamos todos, que viva la alegría y que viva Cádiz. A velar todo el mundo. Perdone, pero yo soy galega de nacimiento. Yo solo bailo muñeiras. ¿Qué muñeira de qué niño muerto? Que viva la feria de abril. ¡Ole! Pues ya, pues ahora no bailo. Pero deixeu de barallar-vos vosaltres dues. Ya voy yo. Però deixeu de barallar-vos vosaltres dues. Mira, Marta, això és de boixos. No pot ser. Ara a sobre som més. I què vols que hi fem? Mira, no pot ser això, Marta. Què? És que no paren de barallar-se. Bueno, mira, se'ns ha anat de les mans. No, jo, mira, és que ha sigut culpa teva. Per què has trucat a la teva mare? Perdona, jo l'he trucat abans. Et vaig dir que no la truquessis. Home. A sobre. Mira, no pot ser això, Marta. Bueno, doncs mira, soluciona-ho tu. Jo estic amb la nena. Mira, estic fart de tanta minyona, Marta. No pot ser, no podem continuar així. Mira, et proposo un tracte. Jo podria fer menys hores per les tardes i podria donar el bramà a la nena. I no sé, igual tu podries treballar pels matins a casa. Home, doncs sí. Puc preguntar si em puc preparar els judicis a casa. Mira, seria perfecte, Marta. No necessitaríem a ningú. Doncs vinga, va. Digue'ns-hi. Però sigues suau. Sí. Escolteu, colla de dones. Us fem saber la nostra ferma decisió de no necessitar cap més dels vostres serveis. Així que si voleu anar passant... Però fill, què fas? Que jo sóc ta mare. I jo tu prima. I jo galera. Però tu què et penses? Que trobaràs algú millor que nosaltres? Que se'n cuidi de la nena? Sí, ho faré jo. I qui t'ajudarà, tu? Ho faré jo, Roser. Si ella cuina, jo rentaré els plats. Sí, ell posa el... Bueno, si ell renta els plats, evidentment jo usaré renta vaixelles. Ens organitzarem entre tots dos. Doncs sí, no necessitarem a cap minyona. Som una família. Sí, bueno, parlant de famílies, t'hauria de comentar una coseta. Ah, sí, digues. Hòstia, i ara qui és? No ho sé. A veure qui serà. Déu postquart. Però, Margarita, què fa vostè aquí? La firma de les missions africanes? O de Santa Apostòlica a Roma. Ai, fills meus, la meva missió a Etiòpia ha acabat. La mare de Déu vol que torni al seu servei, amb les mateixes condicions econòmiques davant, naturalment. Bé, si continua en línia amb la santa, eh? I tu, Manoli, no havies triomfat al món dels colabrons? Sí, vaig aconseguir un paper en una sèrie venezolana, vaig estar brillant. I llavors per què has tornat? Perquè vaig dir dos frases de res i morta. Vaig fer així. Oh, Luis Alfonso, tu no! Aquí vaig estar brillant. Doncs sí. I tu, Encarna, no estaves a Benidorm? Ai, sí, sí, al principi em passava de conya. Platja, piscina... Després de veure que només hi havia vells jubilats, vaig agafar el cotxe i vaig marxar. Amb la tan mala sort que venim cap aquí s'ha m'espallat i ara necessito calés per arreglar-ho. Ja m'entenem. Ja, ja, però el que no entenc és com heu fet per venir les 3 a l'hora. Ah, això és tot cosa meva. Les he trobat a la parada del taxi. Com totes tres venien a la mateixa direcció, hem aprofitat el viatge. Home, però si era la senyora taxista. Què tal? Pepa, oi? Vostè va ser la que ens va portar a l'hospital el dia que va néixer l'Alba. Oi tant, com oblidar-ho, senyora. Va ser molt divertit pujar les voreres del taxi i atropellar la gent. Home, una mica exagerat, no? Semblava un videojoc. Dona, una emergència és una emergència. Esclar, com el seu marit ensenyava el mocador, doncs tot era vàlid, tu. Clar. Per cert, on és la criatura? Ai, però si està aquí, és un angelet. Recorda-la, aquí hi ha Rosa que canta. La Taylor Swift. Sí. Ostres, és boníssima, Encarna. Amb tan poques pistes jo no hagués endevinat, eh?
La veritat és que és pastada sa mare. Quita, quita, què va tenir sa cara de sabor i a la niña? Si es clava mi primo. Doncs jo crec que té el mateix nas que el meu Àlex. Com ho va ser, si és una sagrada? Mira, Marta, això no pot ser, ja s'ha tornat a barallar. Ja, ja ho sé, és que són horribles i a sobre ara són més. No sé què farem. Doncs no ho sé, però Àlex, jo t'he de comentar una cosa. En què, que rateta, què digues? A veure... Hòstia, però ara qui és? Ja vaig jo. Bona tarda a tothom. Però senyora Carme, què fa amb aquest pastís? Que avui és el primer aniversari de l'Alba. L'he fet expressament per ella. Ostres, és veritat. En tot l'enredor de les minyones se'ns havia oblidat. Mare de Déu, som uns pares terribles. Creus que hem creat un trauma? Res de trauma. No veieu com somriu? Ella està amb la gent que se l'estima. Per això li he fet aquest pastís. Per dir que com estigui la meitat de bones que les croquetes... Ai, Manoli, però què has fet aquí, mi amor? Però si també hi és la Margarida! La pau sigui en el vostre esperit. Quant de temps, estimades, ens hem de posar al dia. On és el ganivet per tallar el pastís? Jo podria fer el cafè. No serà millor cava? Anem a preparar-ho tot a la cuina. Crec sincerament que aquest petit oblit de l'aniversari de la senyoreta Alba no hagués passat si jo encara fos al seu cervell. Ho tindria tot perfectament apuntat al meu diari. Ja va parlar perfecte. Ui, hola senyora Marquesa. Hola, hem trobat a la seva veïna al portal i molt amablement ens ha fet pujar. Els ha portat el primer exemplar de la meva novel·la editada. Com veuen, vaig complir la meva promesa. Llegeixi la primera pàgina. Aquest volum està dedicat a l'Àlex i a la Marta, la parella més insòlita del món. Què els hi sembla? Perfecte, Ambrosius, com sempre. I vostè, senyora Marquesa, vol veure res? Senyora Marquesa, has dit? Encantada, senyora. Ui, Marta, no m'havies dit mai que tinguessis una mare tan encantadora. Ai, però que amable és vostè, senyora Marquesa. Deixi que li presenti a la família. Que gran està la nena. Exactament... 3 centímetres més. Què fa aquest indecent aquí? Senyora Flora, quin plaer tornar-la a veure. A mi ni se m'apropi. Viciós! Déu meu, aquesta família no para de créixer. Parlant de famílies que no paren de créixer, t'hauria de comentar una coseta. Què? Hòstia, i ara qui és? Ja vaig jo. Però es pot saber què feu vosaltres dos aquí? Jo també me n'alegro de veure't, eh? I qui és vostè? Encara me'n recordo com corria aquell sapastre. Em sembla que aquesta resposta li puc donar jo. Qui és vostè? No se'n recordaran de mi, però sóc l'agent d'assegurances del veí de sota, la senyoreta Núria. La del senyor Severo Iribarne? I ara què hem fet, eh? Res. Vostè és res, però m'he informat que aquí. La senyoreta... ha donat la seva adreça a la denúncia que ha interposat el meu client. Però ara què ha passat? Res, dona, resulta que la nit que va venir el Franqui, es va amb mi, es veu que la senyora Carme li va fotre tan surt que... Vaig sortir tan atabalat amb la moto que vaig atropellar el vostre veí. Pobre senyor Iribarne, aniré a l'hospital a veure. Qual que queda d'ell. Mira, Flora, ha vingut una altra minyona. Què creus que voldrà aquesta? Doncs havia pensat que si podia tornar a feina. Doncs no, ho sento, arribeu tard. Ara mateix la Marta i jo havíem decidit que no necessitàvem més minyones ni mainaderes per la nostra filla. Però per què? Doncs perquè no. Ens hem cansat de fer entrevistes, comparar currículums... Això ja semblava un càsting d'Operació Triunfo. La veritat és que no han tingut gaire sort els pobres. Van passar algunes que van durar poquíssim. Una, només un dia. I només perquè no tenien hidromassatge a la banyera. I també va venir una italiana que, mira, perseguia l'Àlex per totes bandes de la porta. Ai, de la casa. I la porta estava tot el rato així vigilant-lo. Normal és que el meu fill és tan guapo. Treballava en un striptease. I sabeu on assajava? Aquí, al saló. I no vegis quin escàndol el veïnat, eh? Ja estava bona. La tia era un geni. I ens va convidar al seu debut al Paral·lel. I va venir fins i tot una russa. No sabeu com va viar aquella tipa raca.
Qui es bevia fins al 20 clòrex, amb molt de gel. Després va venir una filipina que només parlava el talago. I no agafava el telèfon perquè li tenia por. Deia que li parlaven els espírits dels morts. Una argentina, Graziella, neboda d'una de les mares de Plaza de Mayo, els va acusar d'exercir un règim oligàrquic i totalitari. I l'Aixa, que els obligava a fer el ramadan. Però un segon, que la Graziella ens va denunciar perquè li vaig demanar que anés a comprar el pa. Només. Bueno, i unes quantes més que no van durar de la setmana. Així que sentim-ho molt. Però no em voleu contractar? Però si és la reina del polígon. Quines referències, Déu meu. Però, Àlex, una cosa. Potser hem pres una decisió massa ràpida. Però per què dius això? Pues perquè encara no t'he pogut comentar. Moltes felicitats, moltes felicitats, que desitgem tots el mal, moltes felicitats. Marta, ara que estan tots distrets, què em volies comentar? Estic embarassada. Què? Marta, però estàs embarassada? I nosaltres sense mi, una Marta, què farem? Però no has dit que podies estar totes les tardes amb ella. No, no, però no podem, no podem. Necessitem contractar algú, però qui? Jo! Ho veus, Àlex, ja tenim minyona.